Hola, sóc en Ritchie i cada diumenge teniu un relat que us narro jo mateix. Així que comencem. Anime, còmics, periodisme. Aquest matí, tornant cap a casa, he vist una botiga de segona mà que mai havia vist. I mira que he passat gairebé sempre per davant. Com pot ser que just avui m'hi fixés? Doncs molt senzill. A fora he vist un cartell que deia: el dia 11 de gener tancarem la botiga per jubilació. I avui som diumenge 7, haig d'entrar-hi ja, m'he dit. Així que sense pensar-m'ho dues vegades hi he entrat. De cop m'he entristit. A aquella botiga li faltaven pocs dies perquè tanqués. En aquell moment s'havia tornat amb la meva botiga predilecta. I no podia ser que tanqués. El que no sabia pas és que allà succeirien coses genials. No us passa que de vegades esteu fent una col·lecció de manga i us en falta un exemplar del mig? Doncs a mi em faltava el número 9 de 15, però justament allà hi era. Tenien el número del manga que em faltava per acabar la col·lecció. Els altres no hi eren, només el que justament em faltava a mi. No ho trobeu increïble? Perquè jo sí. Així que vols aquest còmic? M'ha dit aquest matí el venedor, en veure que m'apropava a la caixa. Tot i que ell no sabia que al còmic japonès li diuen manga, el venedor era molt simpàtic, així que no li he dit: és un manga! No li he dit, ja que no m'agrada discutir amb ningú, i menys amb una persona amable. El manga que he comprat tracta de com es viu fent periodisme al Japó. Ha sigut una sort trobar-lo, ja que normalment és molt difícil i car de trobar. Així que vols aquest còmic? Sí, me l'emporto, li he dit. En tinc més, de còmics, ha afegit. I aleshores li he explicat això que us acabo de dir, de que era el número que a mi em faltava i que per això no en volia més, que amb aquell ja era feliç. També li he suplicat que no tanqués la botiga, ja que era tot un descobriment per mi i que em tenia meravellat. Ell m'ha explicat que es jubilava i jo li he dit que ja ho sabia perquè ho havia llegit a fora i que si no hagués estat pel cartell no hauria trobat la botiga. Després d'acomiadar-me, quan estava a punt de marxar, m'he fixat en els VHS que estaven a prop de la porta i m'ha dit: no voldries pas algun VHS? Te'ls venc per €1. Tria i remena. Tinc tot el temps del món. I allà he estat molta estona, mirant el prestatge ple de cintes de VHS. He agafat 20 cintes de VHS, 10 de terror, 2 de ciència-ficció, 3 d'anime i 5 d'animació stop motion. En veure'm tan carregat, m'ha dit: noi, em sembla que no les podràs portar a casa si no tens una bossa. No tindràs pas una bossa? Li he preguntat. Tinc una cosa millor, m'ha dit. El què? Li he preguntat. Al final hem arribat a un acord. M'ho quedo tot! I us preguntareu: com t'ho faràs per endur-t'ho tot cap a casa? I la resposta és ben senzilla. No m'ho emportaré, la cosa ha anat així. Tinc una cosa millor, m'ha dit. El què? Li he preguntat. I en aquell moment els ulls m'han començat a brillar i li he dit que sí que la volia. I és per això que ara sóc el propietari d'una botiga de productes de segona mà.